Saps que l'edició en català de la Viquipèdia es troba en el top 10 del rànquing dels articles de qualitat de l'enciclopèdia en línia? Cada any, la Viquipèdia avalua en totes les edicions els continguts dels 10.000 articles considerats indispensables. Aquest 2024, l'Enciclopèdia Lliure en català ha obtingut una puntuació de 85,39 sobre 100 i se situa en la 6a posició del rànquing. L'edició francesa supera la catalana només per 2 centèsimes, que també tenen al davant la sèrbia, l'anglesa, la castellana i la xinesa. Aquesta classificació valora la quantitat, l'extensió i la qualitat dels continguts aportats pels col·laboradors en els articles. La llista d'entrades recull temàtiques diverses com art, ciència, tecnologia, història o societat. La primera vegada que la Viquipèdia en català va entrar al top 10 va ser l'octubre del 2022 i des d'aleshores no ha parat d'escalar posicions. Una de les iniciatives que va donar impuls a la fita va ser el Viquiprojecte als 10.000. Aquesta iniciativa va captar col·laboradors d'arreu del territori per completar i millorar el llistat d'articles indispensables.